Bon dia, ciclistes, bon dia, classe, benvingudes i benvinguts en aquesta sessió de ciclisme de sala que pren per títol Serra de Tramuntana. Benvinguts a Mallorca. Anem agafant ritme en l'escalfament d'aquesta sessió a les Illes Balears. Porta la mà a la càrrega, ves buscant resistència, ves entrant en aquest dia amb olor d'estiu. Marxem a Mallorca, el paradís ciclista, paradís per tot ciclista, per passar uns dies de bones sessions, de bons entrenos en aquesta Serra de Tramuntana, en un treball força intervàl·lic que et proposo en forma de piràmide. Farem 3 pujades, cadascuna més llarga que l'anterior, i les baixades. 2 minuts, 4 minuts, 6 minuts, 4 i 2 de baixada. Ho anem veient, de moment escalfa, ves entrant, som-hi! La mar salada, la pell morena, això és l'estiu. Ves-te acostumant, ves entrant en aquest moviment de pedaleig. Aquell petó sota les estrelles, de cop em dius. Un dia més en aquesta sessió de ciclisme de sala que comença molt tranquil·la. Et deixo uns primers minuts per agafar temperatura i ràpidament t'explico com disfrutarem del dia d'avui. Fem que això duri per sempre. 1, 2, molt bé. De persones i tu no ets comparat. Ens anem trobant, ens anem agrupant per afrontar aquest dia a les Illes Balears. Som-hi! M'agradaria presentar-te la iaia, perquè ella em busca i em posa el seu nick. Totes les bromes jo sempre li ric. Li agrada un bes amb la Camila al Barça, vol 100% animar-me al partit, que el nostre joc serà llegendari. Recorda que són 5 esforços de diferents llargades. Champions on marca un gol. Per tant, hi hauran esforços, el primer i l'últim, que seran els més curts, de 2 minuts, que els farem molt intensos per anar agafant ritme i temperatura i situar-nos en aquesta sessió d'avui. La resta de pujades més llargues les farem progressives. Pantalons que no lliguin gaire. La mateixa càrrega que portes, amb les cames ja doblades. Anem-hi, busca-ho fins que hi arribis. A poc, pren-te el teu temps. És el primer canvi. T'espero. I has d'arribar en aquesta cadència. On? Pantalons que no lliguin gaire. Ara, ja quasi ho tens. T'espero si no hi ets. És l'escalfament sense pressa. Ves-te situant. I una camisa Relaxa els braços, per no perdre l'aire. Agafa la xancleta, pedala rodó i anem a la platja. i tranquil·la. Deixa les cabòries, Anem totes juntes endavant. la gorra i penja el barret. Agafa la xancleta i la mobilet. Anem a la platja, anem-hi de pes. Deixi les cabòries on faci fred. Respira, prepara el cos pel que ve. Anem cap a la primera pujada Gorra i això et fa por. de 2 minuts. Ei, sisplau, engega el ventilador. Que bona! Ara el temps no corre i això et fa por. Ei, sisplau, I engega. ara portaràs la mà a la càrrega, aniràs afluixant les cames, la càrrega pujarà cap a un 3 sobre 5 i aniràs a buscar un pedaleig aquí dalt. Una mica menys àgil i més fort. Comences a notar que la temperatura puja. Si no sap ballar, t'itxem algun pas. Yeah, fes-lo botar, fes-lo botar, fes-lo botar. La notes. Fes-lo botar, fes-lo botar, fes-lo botar fins que no pugui caminar, yo. Fes-lo botar, fes-lo botar, fes-lo botar, fes-lo botar, fes-lo botar, fes-lo botar. Continua aquí dalt. Fes-lo botar, fes-lo botar, Segueix escalfant, les primeres gotes de suor comencen a aparèixer. I fes-lo botar, el teu com que jo vull esmorzar, yo. Salta ja sobre ja li deixa-li clar. Qui és qui mana, qui és la que manarà, ei. Fes-la suar, fes-lo suar, fes-la suar, fes-lo suar, fes-la suar, fes-la suar. Carinyo, com m'apretes algun dia matarà. Suau. Últims moments d'aquest escalfament. Bad girl run, come to the front line. Bad girl forward, you want me top girl. Bad girl forward to the front line. Bad girl Ens aproximem a la primera pujada de 2 minuts. to the front line.
La més curta. I surt el geni de la llant, que a vegades me la paguen. Una resistència de 3 sobre 5. Com et mous a mi m'encanta, que sentis el ritme. Tu ja m'entens. Ni forta ni fluixa. Que la notis. No sé com ho fas, com et mous a mi m'encanta, que sentis el ritme fins que t'arribi la... Anem avall, som-hi. 1, 2, 1, 2, així, així. Fes-lo botar. Comencem a notar les cames, que són aquí, són amb tu. Fes-lo botar, fes-lo botar, fes-lo botar. I prepara't perquè la primera pujada del dia és aquí. Recorda, portes una càrrega de 3 sobre 5. 3 sobre 5. 10 segons i et situes a peu de port. Primera pujada de 2 minuts. Puja la càrrega, un punt i anem amunt. Som-hi. 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3 i ja ho tens. Agafa't fort i ajuda't amb tot el cos per aguantar el ritme, que no se t'escapi. És teu, és teu. Càrrega de 4 sobre 5. T'imagines el marge que tens? Molt poc, molt poc. Et prometo una bonica baixada quan siguis dalt. I tu portes el pareo de vestit i sona despacito, flotant com un manguito. Sí, senyora, seus, som-hi. Continua asseguda I fer amor després dinar en pla. i busca un pedaleig rodó. No només imprimeixes la força cap avall, sinó que reculls la pedalada per darrere Faig amb tu per ser eficient. perquè només puc I pensar en tu 1, 2, 1 i 2. Ja ho tens. Ho tens de sobres. que ha passat. Crec que m'he enamorat. Càrrega 4 sobre 5. No hi ha marge. Amore, tu ja saps. Continua amb el ritme. Continua. Fa molt de temps que estic amb la 1, 2, 1, 2. Anem amunt. I som-hi. Mio amore, tu ja serem portada de Mateix ritme, mateixa càrrega, diferent tècnica de pedalada. la que cuesta mattina. Les cames a mi se'm comencen a queixar, no sé tu. Jo vull anar a la platja amb tu i fer amor després dinar en plat brut. Aguanta-les, et prometo que t'acompanyen. Teo Malbenito, top. Estàs arribant dalt, recorda que eren 2 minuts. Corones, en res. 10 segons, en res. Queda't a dalt, queda't a dalt, queda't a dalt. I ara, fora càrrega. 1, 2, 1, 2, 1, 2. Càrrega d'un 3. Un 3. Eres a 4. No t'asseus. Només agraeixes aquest pla que hi ha. Aquest pla baixadeta que ens prepara i ens porta a la segona pujada del dia. Com t'he dit, una pujada més llarga de 4 minuts. Atenció, hem de ser curosos amb la càrrega que poses, si no, no arribes dalt. Som-hi! Y me vayan todas las gatas al día que yo mor. No t'asseguis. Bebé, moriré pel teu ball. Un bon treball muscular de cames. Avui pinxa el meu soci. T'he redit un bon repertori, el que t'enamori. Recupera, respira. I aquest canvi de relleu, poses la mà a la càrrega. Vas entrant en el ritme, busques un 4 sobre 5 i avall. I 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Són 4 minuts. Portes la mateixa càrrega que la pujada de 2 minuts. Vol dir que hem d'arribar a dalt. Escanyades. I una camí rosa i el rosa es posa l'amor. I em va dir que sí, em quedava aquesta nit altra vegada. Anem amunt. Un cop a l'any, quedar-nos fins les tantes. Un cop a l'any que avui ha vingut tothom. Portes un 4 sobre 5 de càrrega. Una càrrega molt dura Fem mai, és només un que la pots aguantar de sobres 4 minuts. Jo presento el pla. I ja ho tens, estàs dins. Anirem al karaoke. Si
se'm fa impossible. Sent el ritme, balla o sora la bici, i ballant, ballant, arribarem dalt i no te'n adonaràs. Som-hi! 1, 2, 1, 2. Me la trobo a cada racó. Diu que mai ha sigut dolenta, que els reis no li porten carbó. Me la trobo per la riera. Canvia les mans. I avall. Ei! Quedar-nos fins les tantes, un cop a l'any. Glopet d'aigua. Ets gairebé a la meitat de la pujada. Confia que vens amb mi. Que no fem mai, és només un cop a l'any. Jo presento el plan, demanem sushi poke, després de sopar anirem al karaoke. Arribem a la meitat d'aquesta pujada de 4 minuts. Com vas? No afluixis la càrrega. Com a molt, demana ajuda amb una posició alçada. Anem-hi! Com puc dir que no, Mira, mira com les cames respiren i agafen una mica d'aire. Ajuda-les amb el tronc, ajuda-les amb els braços. Mira, mira com t'ho agraeixen. Si venen amb tu. 4 minuts. Preparada de sobres estàs. Torna avall. I. Enganxa't, enganxa't, va que t'espero. Ja hi ets. Anem-hi. Tornem dalt? Sí? I. Respira, ajuda't. Busca aquest bri d'aire que necessites per no tocar la càrrega. Mà sec, i... Aquest canvi d'estil que dona una mica d'aire, una mica d'esperança a les cames. La que es mereixen per arribar a dalt. Rapidíssimament. Va, que hi arribes, Pedala rodó. Reculls i empenys. Ei! Mai tornarem a estimar com quan teníem 15 anys. Mai sabrem què... Aguanta aquí baix. Concentra tota la força muscular a les cames. Les cames. Ara és ara i ahir ja és el passat. Saps que tinc raó i que hem de madurar. Mantén aquesta pedalada rodona. Relaxa les mans, les espatlles, tota la teva concentració a les cames, perquè anem dalt. Ei! M'agrada com balles sobre la bici. Agafa aire, que arribem dalt. Mou-la. Mou-la. 10 segons. Mira. Respira. Estàs arribant dalt, no baixis. Ei. Uau. Recupera. Perquè classe, quan t'asseguis baixarem ràpid, que aquí fa fred. Mà a la càrrega. Anem afluixant la càrrega, anem accelerant les cames fins que entres en el meu ritme de baixada. On? Ara, si no hi ets t'espero. Va, que t'espero. Veu? Glopet d'aigua. I baixem juntes, et sembla? Som-hi. Segona pujada, superada i aprovada amb molta nota. Hem arribat cansades, dalt. I baixem molt ràpid, aguanta aquest treball muscular. És un treball neuromuscular que surt bàsicament d'aquí dalt. Concentra't. I, així. Ara sí. Entra. Malic endins. Per només moure les cames. Seu-te còmode. I agafa el manillar per on millor et vagi. Per sentir-te estable. I baixar. Tranquil·la. De nou, mà a la càrrega. Farem el procés invers. Càrrega. I et vas frenant de cames. Amb una càrrega d'un 3. Mà a la càrrega. Portes un 3. I...
no treguis la mà de la càrrega, que ràpid ens enfrontarem a l'última pujada del dia, la més llarga. No l'última, la més llarga. 6 minuts de pujada, alerta. I segueixes asseguda i la càrrega puja a un 4, que no tocarem. No tocarem. Disfruta-la aquesta, tens temps de sobres. I no tindràs dits i al banjo no podràs tocar. Ser un pirata és molt divertit fins que... I ara sí, t'espero dalt. Tot és part de ser un pirata. Balla-ho. Pirata, amb totes les parts. Tot és part de ser un pirata. El ritme, el temps de sobres. Amb totes les parts. I avall, i... Ser un pirata és molt divertit fins que algú li buida en un... Tens el ritme? Com una crop per seure a vidre i posar-lo les dits en remull. Pedala, rodó, si no, no arribes. Recull la pedalada cap amunt, a dalt, i... Tot és part de ser un pirata. No es pot ser un pirata amb totes les parts. Com castiga aquest canvi d'estils? No es pot ser un pirata. Com castiga les cames? Avall. Ser un pirata és molt divertit fins que algú li trenquen el nas. No podràs portar ulleres i en una... Recorda que són 6 minuts de trencacames absolut. Que la pudor ho notaràs. Ser un pirata és molt divertit fins que algú li trenquen el nas. T'espero aquí dalt. Tot és part de ser un pirata. No es pot ser un pirata amb totes les parts. Tot és part de ser un pirata. No es pot ser un pirata amb totes les parts. I avall. 1, 2. 1, 2. Hauràs de menjar farinetes i sopes si vols alguna de calent. No podràs mastegar. Cada vegada que t'asseus, les cames cremen un punt més. És molt divertit fins que algú li trenca les El pots aguantar, n'estic segura. 6 minuts. pirata. No es pot ser un pirata amb totes les Estigues molt alerta, perquè hi ha sorpreses. no es pot ser un pirata. Concentra't. I anem a dalt. Som-hi. I ser un pirata és Aguanta molt dalt, divertit aguanta fins dalt, que algú aguanta dalt. li tallen un... Agafa aire, mou-te. Aprofita aquests metres d'aire. Sempre lloro que caus i un bon enrenou. Podrà ser un castat i Aguanta això. guanyar-te un petit... Mou-te, recull la pedalada, que et torno a seure. Pirata és molt divertit fins I avall! I som-hi, som-hi. 1, 2, 1, 2, 1, 2. Ho tens. tot és part de ser un pirata. No es pot ser un pirata amb totes les parts. I ser un pirata és molt divertit fins que algú li tallen el peu. Ja no tindràs peu. Tindràs peu? I a més et faltarà un peu. No tindràs el peu. Perquè no tindràs peu. I no podràs guanyar el campionat de tenir peu. Ser un pirata és molt divertit fins que Prepara't, que tornem dalt. és part de ser un pirata. Aixeca't, mou-te i balla-la. Tot és part de ser un pirata. No es pot ser un pirata amb totes les parts. Tot és part de ser un pirata. Arribarem dalt Ser un pirata. i no te n'adonaràs. Si ho balles i t'ho passes bé. Part de ser un pirata. 1, 2, 3, 4. Continua dalt. Continua dalt. Imprimeix la força als pedals des del gluti, amb la cama sencera. Què estarà pensant? Encara se'n recordarà d'aquella nit. Fes servir les cames senceres. Senceres. Respira. Sent la intensitat i sent com la toleres. En altres cossos, altres llits, en altres bossos. Es todo lo decido, por ti me he convertido. Te he trobat en altres cames, ja estos versos, tres i andanes. Pienso en ti día y noche, no sé com... Canvies la presa i avall. I no toquis la càrrega. Ve molt de gust. No la toquem fins dalt. Va, vine amb mi, vine amb mi. Vine amb mi, vine amb mi. Som-hi. Tu i jo les barricades, Vine, vine. Que et porto fins dalt. tu i jo la resistència, tu i jo desobediència. Jo no la tocaré, no la toquis tu. Ens asseiem. I Tu i jo morim de ganes, d'anar-nos en derrave. Tu i jo a les barricades, ballant sobre les... la tens, la tens. Tu i jo la resistència, La tens, la tens. tu i jo desobediència. Si
Si vols arribar primer o primera, ara no pots afluixar. I vam pirar volant de la ciutat de les arts al Maresme. Aguanta. Veníem amb Vespa. Sent que les cames es queixen. Però tranquil·la, que hi arribes. Tranquil·la, que hi arribes. T'has estat entrenant per això. Tranquil·la, que hi arribes. Jo t'hi porto. Vine amb mi. El pèl i em preguntava que què feies, que si t'anava tot Ho estàs fent molt bé. Molt bé, i ens hem pogut adonar. Estem arribant dalt. Dona moltes Queda gent. però això havia de passar. Ets dalt de la pujada més llarga del dia. Felicitats! Si arribes amb mi a dalt. Anem dalt. T'aixeques i... I ara ja ens quedem aixecades fins la part més alta d'aquesta pujada. Tu i jo la resistència, tu i jo desobediència. Seguim dalt. Tu i jo morint de ganes d'anar-nos en derrave. Tu i jo a les barricades ballant sobre les... Quina passada! Gràcies per acompanyar-me fins dalt de la pujada més llarga. No te'n vagis ara, que et necessito. València. Veus el mar, arribes a la part més alta. Tu i jo cremant València. Ja veus la baixada, mira, quin paisatge. En 10 segons ets dalt. Últim esforç. Classe, t'asseus, no pares. I ara sí, mala càrrega, a dos. Beu aigua. Felicitats per haver coronat aquest tercer port, el més llarg. Aigua. I seguim. Farda, aplica-ho i tot sana. Et deixo un minutet de pausa perquè recuperis l'alè. Sé que només hi ha una vida. I ens posem a baixar, com ens agrada, tota castanya fins a la platja, et sembla? Farda, xula la més guapa. Si ens ho pego pel camí amb la pedra. Tranquil·litat. Li deixem el cor relaxar-se un pèl sense que baixi la guàrdia. Si toca. On? Fantàstica ets dins. No te'n vagis. Respira. Aixuga't. I ara un puntet menys de càrrega, si ho necessites, i anem accelerant les cames fins a trobar el ritme ràpid de baixada. On i. Si no hi ets, t'espero. Però afanya't, que ens queden 2 pujades. Va que m'enganxes, un punt més. On? Ara ho tens. Aguanta aquesta alta cadència des del melic endins, des d'una bona activació de core. Un, dos. Mala càrrega, ves afluixant les cames, puja fins a 3 de 5 i t'aixeques. Segueix sent una càrrega molt factible. Somiadors que esperen el seu torn, el retras es fa. Deixa anar cames. Il·lusions amb cortina de fum, busquen el perdó, perden el costum. Mantingues l'anel d'infinit. Vibra amb el ritme. Agafa energia, prepara't. Arribem en aquest pla que ens portarà fins al peu de la penúltima pujada del dia. És una pujada de 4 minuts. Orfes de nord, cegues la sort, pots riure o plorar quan arribi el teu don, sospira, espera que t'arribi la mort, si no trobes la via que allibera el teu cor. Aguanta aquí dalt i observa què passa. Mateixa càrrega. Somiadors que prenen el timó i la carta de la Continua amb aquest pedalet aixecat, movent el cos. Formes part del ritme. Balla-ho i mantén o busca, si no la tens, aquesta càrrega de 3 sobre 5. El meu camí, inventant noves paraules i escalar teus cims. Arribem a peu de port, no ens asseiem
I pugem, mig punt la càrrega. Aquí, aquí, aquí. Aguanta, aguanta. Volem mantenir el mateix ritme que el pla, però resulta que puja. Tinc els meus propis mapes, camps de sirena i trons, ones que dibuixen el paisatge, busquen 4 minuts. Somiant les seues platges, l'aigua crea les imatges del teu retorn. Som-hi, classe, un 4/5 de càrrega. Des d'aquí dalt pots fer-ho. Busca'l, un punt que quedi poc marge de maniobra. T'enganxes i amunt, i... va! Notes el 4, ara ja hi ets. No ens asseiem. Utilitza el cos, que t'ajudi. On no arribin les cames, arriba el teu cos. Més. Pedala amb el peu pla. Utilitza tota la musculatura de les cames. Les tens fetes per pedalar, creu-me. Recull el pedal cap dalt i t'ajudarà a començar la nova pedalada. 3, 2, 1. Ara sí, t'asseus. Recta final. Asseguda. No toquis la càrrega. Ho estàs desitjant igual que jo, no la toquis. 4/5. El rellotge senyala l'hora de partir. Corre ràpid, ràpid. Corre ràpid. Hauràs de tirar d'una pedalada molt rodona per poder sortir d'aquí airosa. Corre ràpid. Fantàstica. Aguanta movint amb mi. Les serres, un dels relleus més durs del ciclisme. Va, que ja hi ets, final de la penúltima pujada. Arribem dalt. No afluixis la càrrega. Aguanta'm. Recta final. Queda't asseguda. Nota que les cames estan cremant. La respiració disparada. Queda't asseguda. Queda't. Seran cançons que sobreviuen en els temps. És més que una emoció, és més que un sentiment. Són els records que mai... Queda't asseguda, pedala rodó. I... recull la pedalada. No perdis el ritme. Aguanta, aquí dalt. Estàs arribant dalt. Passi el que passi, saps que mai me rendiré. I amb 3, amb 2, amb 1, baixes un punt la càrrega i t'aixeques. I... respira, recupera. Respira i recupera. No baixa, és un pla. Seran cançons que sobreviuen. Pedala amb força, però còmode. Una emoció és més que un sentiment. Una intensitat sobre 10 d'un 6. Queda't dalt. Recupera l'alè, recupera les sensacions, deixa que les cames agafin aire. Queda't dalt. T'enganxes. Moments de la vida. Queda't dalt. Enganxa't. I ara que ja has arribat a mi, totes juntes en pilot. Endavant.
Massec, i continuo. Quan sortíem del branx, tu i jo. 1, 2, 1, 2. Millor dels paranys. Jo no em podia creure que anéssim a seure i m'agafessis la mà. Ara que anem juntes, val la pena baixar una mica la posició per pedalar més des del gluti, utilitzar-lo més, per ser eficient en aquest pla. Els millors moments de la vida et curen qualsevol ferida. Tu i jo vam ser la poesia més bonica mai escrita. Jo gairebé no disfruta del pla, d'aquestes sensacions una mica més agradables que en els últims instants de la pujada. Més bonica mai escrita. Queda't aquí baix. Ben acoplada, pedalant des del gluti, notant com corre la bici. Ens prepararem per l'última pujada. I va ser tan intens que no ho puc oblidar. Quan passo per uns instants et plantes a peu de port. Aquesta última pujada ben curteta. La cirereta del pastís per mi. Tu marxaves d'Erasmus a Florència l'endemà. Em vas dir al despedir-te no et demano paciència. Quan torni ja es veurà. Va. Els millors moments coneixia. La sents com s'apropa? Continua igual. Aprofita la meva roda. Anem dalt amb la mateixa càrrega i... Agafes aire, ho tens? Mala càrrega. Última pujada. Busca un 4,5 sobre 5. Molt curta, t'ho prometo. Saps què passa? Que és una rampa, hi ha molt de pendent. Necessito que no t'asseguis. Ves acostumant al desnivell, ves acostumant a la posició i en aquest canvi de ritme brusc que entra en 10 segons. Última pujada, ara sí, cadascú al seu ritme. Des de dalt. Superarem aquest rampot juntes i la recompensa serà brutal. Des d'aquí dalt. I... Jo que sóc més català que el pit de les tres blanques o la guitarra de la Patú. Jo que sóc un gran entès de la copla i la... Te l'imagines o no la Serra de Tramuntana? Jo que sóc més radical com un guint de la sotana. Quines ganes de ser-hi, pedalar per allà. T'imagines? La Rosalia sempre escolto milionària. Sóc més de figa, flaues i catarra. Vas molt bé. Ara ja cadascú al seu ritme tan ràpid com pugui. Fins dalt. Uau. Si et quedes enrere com a molt, baixa la càrrega. Però el ritme no és negociable. I si veus que se t'escapa el company, puja un punt de càrrega. I vine amb mi, jo t'hi porto. Va! Sí, senyora! Dóna'm en més. Última bala, que et demano d'energia. Ho estàs fent molt bé, no t'asseguis. Notes el gluti, el notes ara? Doncs bé, ha d'ajudar moltíssim, perquè els quàdriceps ja no poden més. Almenys els meus. Aguanta. Va.
Aquí et vull veure, aquí dalt. Els dos junts, tu i jo, fins dalt d'aquesta última pujada. Va, va. Som-hi, som-hi, som-hi. Repeteixo, qui es quedi enrere també hi té lloc, que baixi la càrrega. I mantén la cadència. Va que arribes, va que arribes. Va que arribes. Classe. Estem anant a buscar l'antena final. Això vol dir que has d'agafar aire, baixes càrrega un punt i t'asseus i agafes aire. Agafa, agafa. Mira'm, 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 mira'm. Lenta. 2, 1, 2, 1, 2. I tornes en breus. I tornes en breus. Respira. Respira. Respira i... Ara sí, amb això se t'acaba la classe. No té res a fer el teu company si s'ha quedat enrere ja. 2 minuts. 2 minuts. I la satisfacció d'avui serà brutal. Haver arribat fins aquí tots junts. Gràcies per haver-me acompanyat en aquesta serra de tramuntana. Que amb aquest vent, si vas sola, és fatal, és duríssim. I. Quines rampes, mare meva. Aixecada fins que s'acabi, fins dalt. Enganxa't. Va. Si has arribat fins aquí, ja arribes fins al final. T'has estat preparant per aquest moment. Ho veus? Ho veus? Ho veus, que ja hi ets? Recte final, t'aviso. Últim minut. Fes el compte enrere, veuràs que no és tant. Últims 30, t'atreveixes a seure't. I... Déu meu, quin canvi! No toquis la càrrega. No la toquis. Va, que tu canto. Mira amb mi, que ja s'acaba. Baixem i anem a la platja, què et sembla? Prepara't per aquests 10 últims segons. Sent que arriba la calma i enganxa't a ella. I. Ara sí, baixa càrrega. Felicitats! Quina passada! Quina passada! Ens mereixem glopet d'aigua? I no te'n vagis, espera'm, que baixem juntes. Vinga, doncs, anem agafant ritme. Una càrrega tan baixa, tan suau, tan fluixa com necessitis, però que no sigui zero. Anem accelerant les cames allà on tu estiguis bé, allà on tu estiguis còmode. On. La càrrega que tu vulguis, que et permeti aguantar la cadència. Menys zero. Cuidem les cames, cuidem les articulacions, sobretot en ciclisme en sala, a les baixades. Et felicito per haver arribat fins aquí. Ho has fet molt bé. On. Ara l'esforç que et demano és més neuromuscular, és més de perseguir la pulsació, el ritme.
1, 2, 3, 4. El tens? 2, 3, 4. Relaxa les mans. La força l'imprimirem des del malic. Ara. Ara. Fantàstica. Arribem baix. Posem un puntet més de càrrega. Que notis que les cames es van frenant soles fins que de nou entres en ritme. 1, 2. 1, 2. Una càrrega molt fàcil. Podria ser perfectament un escalfament, això. Ara. Ara. I ara sí. Respira. Quina sortida. Gràcies per acompanyar-me i deixar-te acompanyar. Glopet d'aigua. Aixuga't. Recupera. Quin gust haver-ho fet al teu costat. Agafa aire, pren-t'ho bé, que avui l'alegria de l'or sereu tu i la teva sort. Comencem a refredar el cos, que les cames vagin soles, fins que anem aturant la càrrega a poc. Ves afegint resistència fins que les cames soles van parant i al final la mata, l'assassí de maleta, i s'aturen del tot. Puja i deixa caure els talons avall, amb les cames estirades, i treu pit en fora per buscar la màxima alçada que siguis capaç. Una motet, una platja, una llosa, sobre seus muscles per coses d'abans. Parla d'amor i detesta el romans. Parla de penes quan odia les seues. Bé, doncs, ens asseiem, traiem tota la càrrega per estar còmodes. M'agafo amb les mans per darrere l'esquena, estiro els braços, trec pit en fora, perquè si imatge és llei, és producte, idolatria, despreci, complot. Agafo aire i el trec mentre inclino. La cirurgia del crític comença. Crea. Faig el mateix, agafo aire i el trec, canviant les cames. Estira bé els braços. Puja la marea, obri les veles i des d'aquí baixa de la bici. Crea, lluita maniquea. Començarem estirant els quàdriceps, principals protagonistes de les pujades d'aquesta serra de Tramuntana. Anem a l'altra, som-hi. Genolls junts, cama de terra flexionada i una retroversió pèlvica que et permetrà sentir més l'estirament. Deixem anar, creuem una cama sobre l'altra i estirem el gluti, el múscul que més treballa en els plans en les cadències altes. Sospira i deixa't caure enrere, tot estirant els braços i asseient-te. Que bona. Recupera la posició, anem a l'altra. Creues la cama, t'asseus enrere, relaxes el cap, notes aquest estirament del gluti de la cama dreta. Recupera la posició i només em queda donar-te les gràcies per haver-me acompanyat en aquesta serra de Tramuntana. Fins la propera! Felicitar el Nadal per tots els putos canals.